Hola, Joan Carles. Benvinguts al programa de ràdio. Moltes gràcies per convidar-me. Comencem quan vosaltres vulgueu. Nosaltres som la Maria, Gerard, Nadi. Doncs, què et sembla si comencem? Si esteu junts de le. Doncs el meu grup de lleure és el grup 2. Aquest any ha sigut el grup 2. Juan, 2 o no, el 3. El meu grup és el 3, el grup 3. Juan, sou junts de dure. Doncs aquest any som 5 nois i noies, vale? Tenim l'Anna, l'Adrià, l'Adrián, el Raül i l'Enric, i també ens acompanya la Laura, com a voluntària també, com a referent. Quan fas el lleure? Doncs el lleure el fem els dissabtes, cada dissabte, de 5 de la tarda a 8 de la tarda normalment. I què fas al lleure? Bueno, doncs les activitats de lleure són les que els nois i noies ens proposen, i llavors jo els acompanyo per passar una estona amb ells, i a vegades anem al cinema o al teatre, prendre alguna cosa, i el que els nois i noies prefereixin. I per què vas començar el lleure? Pues no hi ha motiu principal, senzillament perquè a la meva feina, doncs, entre setmana ja estic molt ocupat, però els caps de setmana doncs, em feia il·lusió poder compartir el meu temps amb gent que fa activitats, que vol fer diferents coses, i em van comentar sobre Andy, i vaig conèixer Andy i m'hi vaig apuntar. ¿Tenéis grupo de WhatsApp? Sí, tenim un grup, però aquest any els nois i noies del lleure no hi participen massa, llavors amb qui més parlem és amb les seves famílies, que també estan al grup, no és directament amb els nois. T'agrada el lleure? A mi sí, m'agrada molt, ja fa 3 anys que faig el lleure, i vaig començar quan estàvem amb el Covid, que ho fèiem amb l'ordinador i activitats amb la càmera, i després ja vam continuar fent-ho presencial, i l'any passat i aquest any, a mi molt, sí. Doncs, moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a el programa.